sabeu que cada setmana significa un nou top de vídeos de l'Squad. Esteu preparades per conèixer qui serà la guanyadora? Enceta Tom Maria amb una xicoteta anàlisi de la vestimenta de Julieta als concerts. Quin estil! Avui analitzem l'estil de la Julieta i si hi ha una cosa que m'agrada més que la seva música és que no saps en quin look te pots sorprendre. Ella és una xica esportiva i còmoda, així que de normal sempre combina shorts o faldilles molt curtes en tops. Per descomptat, unes botes molt altes que estilitzen la seva figura. Un estil molt còmode però que no perd ixa essència del pop. També te dic, on hi ha un bon glam i un bon brilli allà que va. També la veiem en vestits metalitzats, en peces un poc més translúcides i en customs. De vegades també juga en contrastos, unes peces un poquet més streetwear mesclades en unes botes de tacó. És que el seu estilista Jaume Miró sap perfectament captar l'essència de Julieta amb els seus looks. El millor de la Julieta és que juga a la moda sense tindre cap tipus de por i jo crec que això és el que li fa un poquet més interessant. I quin artista creus que hauria de ser el següent? Loren arriba amb les seues propostes de millor alternatives a la pilota. Quina era la teua? Si t'agrada el futbol, segur que alguna vegada t'has vist en la situació de que volies jugar però no tenies pilota. Vaig explicar-te quin és el meu top d'objectes per a jugar a futbol que no són una pilota. En el número 1 tenim suc de pinya aplastat. Com podreu imaginar, era complicat fer passes en això, però havia una tècnica que era infal·lible. Avançar metres mentre arrossegaves el suc en el peu. Era el millor regat, ja que era molt complicat que te llevaren el suc. En el número 2, una fruita. A poder ser una taronja. Lo pitjor d'això és que els partits duraven molt poc, perquè la fruita anava desgastant-se. Era molt difícil parar per als porters. En el número 3 tenim calcetins enrotllats. És dels més divertides, ja que és molt volàtil. I els tres de banda eren sempre una ocasió de perill. En el número 4, un suc de plàstic dur. Aquest està prou bé perquè ja pots fer passes, xutar, desmarcar-te, un poc més de futbol. Aneu en compte perquè no pots rematar en el cap. En el número 5 tenim un clàssic, una bola de paper d'alumini, ja que si juntes tots els papers dels entrepans t'hi serà un bon valor. Sempre i quan no l'aixafeu, està prou bé. I tu, quins objectes has utilitzat per a jugar a futbol? Posa-me-lo en comentaris. Adeu. Què és el que més motiva els fallers ara que comencen les falles? Tania ix al carrer per assabentar-se de primera mà. M'estic preparant per anar a la crida i estava jo pensant que ja que anem podríem fer algunes preguntetes, no? M'acompanyeu? A veure, quina falla sou, xic? Falla Ares del Pont, Castell de Pop, de Nazaret, Manuel Mele Fuser, Carles Cortina, la Nova de Benicalà. Falla no lluc. Vosaltres vingueu equipades de dalt a baix, Les àrees juvenils, de Benicalà. De Benicalà. Vull saber quin és el vostre acte de falles preferit. La crida, perquè és el dia on comença la nostra festa. No frena. Totes lo ven, no? La setmana fallera, en general. La crida. La crida, esteu contents, no? Ja ha arribat el dia. Clar, els premis. No frena. La crida no frena. Perquè és el més bonic de les falles. La frena i la presentació. I quina és la teva cosa preferida de les falles? A la disfrutar i a passar-se-ho bé. Gràcies! De la mà de Gina, posem en valor alguna de les dones més importants de la història. Quin afegiriu al llistat? Dones valencianes que han fet història. La primera és Isabel de Villena. Va ser una religiosa, poetessa i prosista, considerada la primera escriptora en valencià. La seva obra és Vita Christi. És una narració sobre la vida de Jesucrist, des d'una vessant femenina. Tot i tenir un objectiu religiós, també serveix com a defensa de les dones. En segon lloc, Didin Puig, periodista, escriptora i activista cultural valenciana, es convertí en la primera dona en impartir classes de valencià durant el franquisme. Va treballar en l'editorial Gorg, a la distribuïdora Molinell i a la discogràfica Edixa, promovent la cultura i la música en valencià. En tercer lloc tenim a Isabel Clara Simó, nascuda a Alcoi, un mestra, escriptora i política valenciana, amb més de 50 obres. Va destacar per tractar temes socials com el feminisme i la justícia. I per últim, Beatriu Civera, novel·lista i periodista valenciana que va destacar per la seva contribució a la literatura valenciana en època de postguerra espanyola. La seva obra es caracteritza per una forta crítica social i una denúncia al seu temps. I tu, quines dones valencianes creus que també han fet història? Deixa-m'ho a comentaris. Hi ha molts refranys que formen part del nostre imaginari. Per això, Marta queda subcampiona d'aquesta setmana explicant-nos com dir-los en valencià. Si vols sonar més valencià que la paella dels diumenges, queda't a aprendre aquests refranys. Tots coneixem la frase a caballo regalado no le mires el diente. Així ho tenim clar, a bou donat no li mires el dentat. Així que si regalen alguna cosa no poses cara de vaya merda. El que mucho abarca poco aprieta. Qui molt abraça poc estreny. Si vols fer massa coses a la vegada, acabes sense fer-ne de cap. Más vale pájaro en mano que ciento volando. Més val coloma de mà que pardal volant. O siga, no somies massa i agarra el que tens segur que després plores.
revés. Dios los cría y ellos se juntan. Así, res de Deus, tal faràs, tal trobaràs. Si eres un cap de suro, acabaràs rodejat de cap de sures. Quien se pica, ajos come. I si ofèn, dos faen este. O sigui, si ets sense atacar per aquest vídeo, el problema és teu. No hi ha mal que por bien no venga. No hi ha mal que per bé no vinga. Així que tranquil·la, si t'han deixat en vist, potser t'has estalviat un pesat. Mònica guanya aquesta setmana amb alguns pensaments intrusius que potser tu també hagis patit. Hauré tancat el cotxe? Què passaria si li pegara un calbot a eixe xiquet pesat del metro que tinc tots els matins al costat a les 9 del matí plorant? M'ho pregunte. Ara estic dubtant en si tanca la porta del cotxe o no. L'hauré tancat? A veure, jo portava les claus en la mà. Jo crec que sí, però i si no? Si no pegué ara mateixa 2 voltes sobre mi mateixa, demà pot passar-me algo molt roïn. I no. No. I ja el que em faltava, si algun dia se m'olvida respirar, què faig? Jo sense respirar puc morir-me. No, puc morir-me no, em moric, de fet. Ja m'estic agobiant. Si 2 més 2 són 4... Un moment. Si em moric ara mateixa, qui vindria al meu enterro? I lo millor, qui ploraria per mi? Si el dia que me'n vaig d'este món em passara en la dutxa, qui em trobaria tota nueta? Ahí, tota despatarrà? No, jo no penso morir-me en la dutxa, que no. Vamos, ni morta, mai millor dit.